El Fons d'Art 3 a Vallmajor de Banyoles ha reobert portes durant aquesta Festa Major de Sant Martirià amb nou projecte cultural i un espai renovat. Ubicat al capdamunt del carrer Major, en ple barri vell de Banyoles, l'espai es va inaugurar ara fa just 2 anys, però amb la pandèmia encara viva, la iniciativa va quedar en stand-by. Mesos després, s'han anat donant les condicions idònies per vestir un nou projecte, més coherent amb la idea que es vol transmetre al voltant de la figura de l'artista banyolina, el seu entorn i les seves creacions. El Fons d'Art 3 a Vallmajor ha estat reformat per donar-hi un aire més domèstic i que tothom pugui conèixer el món de l'artista, el seu refugi personal, on ha anat creant una obra pictòrica de petit format i que se centra precisament en aquest món interior. I és una mica això el que explica tant l'obra com l'entorn que aquí presentem. No, no només per il·lustrar l'espai on la Teresa s'ha desenvolupat com a artista, sinó per reivindicar-ne la dignitat, que des de la casa, des de casa, o des de l'estudi de casa, també pots ampliar el món exponencialment. L'espai expositiu se centra en les obres de Teresa Vallmajor, principalment bodegons, flors i natura morta, que va pintar fa anys, però la mostra que s'ha inaugurat aquest cap de setmana s'hi poden admirar també obres inèdites creades a partir del 2003, quan el seu camí artístic va tenir un punt d'inflexió. La seva és una pintura figurativa que veu d'influències molt diverses, especialment de grans mestres dels segles XIX i XX, com Renoir o Matisse. El nou projecte del Fons d'Art 3 a Vallmajor complementarà aquesta part expositiva amb propostes culturals, entre les quals hi ha previst un cicle de conferències que es farà la primavera de l'any que ve. A més, la biblioteca privada de Teresa Vallmajor, amb llibres sobre artistes que l'han marcat, s'obrirà al públic. L'horari del Fons d'Art 3 a Vallmajor serà de 6 a 8 de la tarda, cada dia de dimarts a dissabte.